Hola, molt bona tarda. Espero que se m'escolti bé. Avui comencem amb un joc nou, que la veritat no he vist gaire del joc. Es diu Captain of Industry. Diu que, bueno, que si t'agrada Factorio i de més, doncs, com és el cas, doncs, et pot agradar. I res, no he vist res. Ni cap stream de ningú, ni tutorials, ni res del tema. Vale? Llavors, doncs, bueno, és simplement fer un primer contacte, però, bueno, sobretot també volia agrair a tots els nous participants follows del meu canal. A veure, un segonet, trobo aquí els... Un segonet... Per ordre d'arribada, doncs volia agrair a Yakuza Fem, Fulhan, Sheikh Naga, User Ucat, Sheden Luz, Dark Segador, JD Helix, Gandhi Crash, Chevy Ayasun, Warfocat, Gran Carles, JUF Jordi V i Rick Rook. Moltes gràcies, la veritat. És una gran ajuda que em seguiu i ja si em veieu, bueno, ja és la hòstia. Així que, bueno, sense dir gaire cosa més, començarem amb el joc. A veure què us sembla. Doncs aquí el tenim. Començarem la partida. Vale, selecció de mapa, nou refugi, la platja, Curland, el Pico Dorado, Paso Prohibido. Doncs no sé, nou refugi, desafiante, avanzado... Bueno, posarem a l'estàndard, no? Mapa de la versió alfa... Vale. Mida dels recursos estàndard, tot estàndard... Bueno, de moment començarem amb una dificultat normal, estàndard, perquè, vull dir, per fer un primer contacte crec que és lo adient. No sé si algú ha jugat, si els que aneu entrant em voleu dir alguna cosa, doncs aquí estaré, òbviament, encantat. Així que, bueno, comencem. La dificultat del joc, a veure... Bueno, Marinero, 9 jugadors, que vulguin una partida sense problemes. Aprenent a jugar, aquesta és la idea. Doncs, iniciem joc. A veure... Vale, això són les anotacions dels fixets. Bueno. A veure què tal. Sembla... A veure, realment és un joc que no ocupa gaire en la seva instal·lació. Vale, Capitán, acabamos de atracar. Tanto nuestro barco como el astillero local necesitarán reparaciones importantes. La estación de comunicaciones abandonada cerca del muelle podría reconstruirse y usarse para fundir hierro en una planta metalúrgica, para que podamos construir más vehículos y piezas de construcción. Es fundamental crear un laboratorio de investigación tan pronto como sea posible, para que podamos encontrar más planos de cosas importantes como granjas o un faro. Un pueblo amigable con el que puedes comerciar está cerca. Consulta el mapa del mundo. El comercio puede salvarte la vida si te encuentras con la escasez de productos críticos. Por lo tanto, debes investigar y crear un muelle de comercio lo antes possible. Perfecte. Bueno, anem a pausar el joc, de moment, per entrar una miqueta... A veure com es veu. Vale, amb el botó central movem la càmera. Farem una mica de zoom cap a fora. Vale. Bueno, sembla que una esplanada, sembla que aquí pugui haver minerals, per allà també, aquí diferents tipus... Molt bé, doncs a veure, anem a explorar.
Mira, de moment ho tenim en pausa perquè ja sabem que a vegades aquests jocs comencen a consumir coses. Cosechadora de árboles, ¿vale? Això deuen ser camions, camionetes. Pues, transportar coses. Astillero dañado, reparar. Tinc que investigar la reparació. Vale. I aquí tenim una mica de tot. Peces de construcció, etc. Estació de comunicacions abandonada. Començar a reciclar. Proporciona... Doncs, vale, de moment començarà a reciclar-se. Ah, ostres, això són vivendes. Quina bazofia de vivendes, no? Bueno, vivendes prefabricades. I tu què ets? Mercado de comida. Vale. On aniran els col·legues a aconseguir cosetes. Vale. Això són els habitants que podem. El menjar que tenim. Treballadors disponibles. Unitats al mes. 5 unitats. Bueno, vale, ok. Llavors, copiar, cortar, vale, atracado, 9 camions de 50 i aquí, vale, aquí està una mica l'assumpte, no? Planta metal·lúrgica, carbonera, utilitza la madera per produir carbó, però és bastant ineficient. Vale, però bueno, mira, tenim aquesta, que pot anar per aquí, a pillar, a veure com va, a veure, prioridad. No hay vehículos asignados, chatarra, desatascar. I aquesta no pot anar cosechadora de árboles, ¿no? Vale, informació. Camiones de servicio para utilizarla. Vale, 2 camions assignats aquí, no? Va, anem a donar el play a veure què passa. A veure. Cosechadores no tiene camiones asignados. Ara sí que els té. Un menys. Vale, i això què? Aquí haig de... Esperando la eliminación de materiales. Bueno, anem a fer la planta metal·lúrgica. A veure, anem a fer-ho... No sé, aquí que hi hagi una mica d'espai, no? Potser... Vale, perfecte. Ah, mira, els camions ara es mouen i agafen materials... Ah, mira, desechos i vertidos. Tutorial. El procés genera residus i deuen ser recollits per mantenir les condicions saludables. Pots enjuntar una col·lecció de basura... Vale. Una zona de vertido amb la tecla Z y dejar que tus camiones viertan residuos en el terreno. Más adelante puedes investigar formas de lidiar con ellos. Vale. Si amb la Z posem una zona de residus. A veure, Z. Espera, posarem pausa, un momentet. A veure, on podem posar la merda, bàsicament. Zona de residus. No sé, tu. Què fem? Els posem per aquí o què? A veure... A veure. Llavors, per girar, R. Vale. Això fa com una pendent o sóc jo? No sé, tu. Anem a posar per aquí o què? Mira. Ostres, sí, no? Havíem fet això. Vale, ok. Vale. Llavors, aquesta d'això. Mercat de menjar. O la zona de residus, a veure. Sí, segueix marcada. No se puede verter aún aquí. Los bordes son demasiado altos. Vale. Pero aquí sí que se puede verter. Aquí. Vale. Ok. Bueno, jo crec que ho he fet. Anem a donar-li una mica al play per veure què tal. Aquests van a construir aquesta cosechadora d'àrboles. A veure, deixa'm mirar si per aquí... No.
Carbó, anem a fer carbó, no? O què? Rotem. Vinga, anem a fer carbó. Fonem ferro. Xatarra. Això s'ha utilitzat xatarra del metall d'aquí. Vale. Necesita, produce escoria que debe tirarse al terreno. Otros productos funcionan de manera similar al hierro. Puedes elegir qué recetas. Vale. Cal carbó. Para cosechar árboles deben marcarlos para el cosechado a través de la herramienta de designar árboles. Vale. Vale, pues per aquí, no? Zona de tala. Vale, perfecte, mira. Esto és zona de tala. Aquests els traurem d'aquí perquè jo crec que molesten. I aquí també. Zona de tala. Au. Ah, mira, veus? Ja està. Ja... Bé, doncs aquesta potser li designem un altre camió. Ja va cap allà. Perfecte. A veure, això reciclem, no? Vale. I aquesta com coi es recicla? Treballant, 1%. Vale, necessitarem carbó. Això més carbó ens dona ferro fundido i escape. Vale, fundición. Vale, llavors el ferro fos hauria de portar, vale, i potser podem fer cintes de transport, canal, ah mira, productes compatibles, el ferro fos. Un més i cap allà. Perfecte, connectat. I podem fer potser una xemeneia. A veure, on està la xemeneia? Ximenea, accepta tal. Bueno, podem fer una xemeneia una mica cap aquí, no? Potser, perquè se'n vagi la merda més enllà. Bon dia, de què va el joc? Doncs mira, Joan Josep, sembla que va d'anar construint tipus Factorio, com una fàbrica, la veritat. I, bueno, estem provant de moment, a veure què tal. Ara estàvem mirant... Moltes gràcies per passar-te. Canonada, a veure. Aquesta canonada, CO2, cap aquí. I per on va el CO2 d'això? A veure. Ah, merda. Espera, espera, espera. Això anem a eliminar-ho. Cancel·lar. Cancel·lem de construcció ràpida. Anem a cancel·lar-ho. Si us plau, aquesta no. Vale, cancel·lem. Sí, perquè per aquí surt a l'escape, saps? Llavors, de moment, només anem fins aquí. Anem fins aquí, girem i aquí. Ara sí. I ara la canonada de gasos que marxi fins aquí. L'estem fotent tot bastant lluny. Vale, i per aquí entra, bueno, la ferralla. Laboratori d'investigació. Això m'ha dit que ho havia de fer bastant aviat. Bueno, posarem per aquí, jo crec. Lloc que bastant central. Ok, si és com el Factorio me'l miraré aquest estiu. Perfecte, jo aniré jugant ara. De moment és un primer contacte, però sembla que està prou bé. A veure, xemeneia... Canonades... Vale, tenim xemeneia feta. Per aquí entraran els troncs. No sé si està funcionant. 20 de 80. Sí, sembla que sí. I la sortida... No sé si hi ha alguna manera de posar algun magatzem... No. A veure, vivendas y servicios, edificios... Vivendes, 90 bits, de moment no fa falta. Col·lecció de basura. Vale, col·lecció de basura, sí. Aquí, perdona, que això ho havia de fer, si no... Vinga.
Vale. Això està marxant o què? Ah, mira, han arribat 8 i 8 de ferro, però clar, es queda això com atrancat. Vale, perquè haig de tenir més coses investigades. Zona de tala, centre de missatges, estadístiques i investigació. Vale. Agricultura bàsica. Començar investigació. Això com va, la investigació? Bueno, comencem. No sé, potser és això, les unitats d'investigació. Vale, el laboratorio de investigación está listo. Perfecte. Agricultura bàsica. A veure si puc posar una cua d'investigació. Perdona, no, per aquí no. Aquí. Construcció bàsica. Añadir a cola. Perfecte. Energia i manteniment. Farem les bàsiques. Afegirem de comercio i vehicles de mineria. Bé, així hem afegit unes quantes. Enrere. Vale. De moment la cosa va rutllant. Vale. Desperdicio. I aquí han anat tirant merda, no? Trabajando. Vale, aquí hi ha camionets. Logística. A veure, espera. Hay dos formas principales de transportar productos. Camiones y transportes. Los camiones son la forma más versátil de transportar productos por la isla. Sin embargo, para las entregas periódicas, lo mejor es construir cintas o tuberías. Vale. Amb la Q i amb la E pugem els tubs. Vale. Vale. Camions i magatzems. Vale. Vale. I aquí et diu si estan a full o no. Vale, que hi ha els magatzems. A veure, transports, edificis... hauré d'investigar els magatzems, entenc, perquè encara no el puc construir. Vale. Vale. Puede descargar madera. No hay un destino válido. Clar, perquè estan aquí fotent això. I aquí el carbó, per molt que tal, no... Clar. A veure, anem a veure què podem fer. El vaixell... Bueno. I això havíem posat que ho anessin descarregant. Vale. Llavors aquí arriba el ferro fos i van fent les planxes. El que passa és que tenim... Segurament anem saturadets. Vale, a veure, la investigació, com anem? Vale, estem fent l'agricultura bàsica. Aquí la merda es va acumulant. Sí, i a veure on va el camió. A veure si ho hem fet bé. A portar la merda. Sí que la porta, sí, sembla que sí que la porta. Ara què passarà quan deixi la merda? A veure... Molt bé, pum. Vale, muntanyeta de merda. Perfecte, i se'n tornem-hi. Vale, s'ha quedat aquí parat com esperant una miqueta. Ah, mira, veus, i aquí tenim com un magatzem, no? Perfecte. Agricultura bàsica. Vale, està en ello. I aquí el carbó també anem a full, oi? Accepta escape, accepta CO2. I aquí què passa? Quan produïm... Ah, vale, aquí et posa el magatzem que té, diguem. Vale, anem a veure els altres. Suposo que també deuen anar saturats. Magatzem, vale. Ferro fos. Ferro fos aquí en té bastant. I ferro doncs, va acumulant. 16. Vale, perfecte. Treballadors disponibles. 51 mesos de 51 mesos de menjar. Vale. Carbonera no té ninguna receta seleccionada. Sí, aquesta coi? Potser l'he donat jo sense voler. Vale. Ah, i aquí tenim els materials en aquesta banda. Perfecte. Anem a esperar una miqueta a veure que l'agricultura bàsica pugi. Accelerem una micona.
Vale, sí, això jo sé que està llest. Vinga. Perfecte. Camions, no sé si es poden fabricar, suposo que sí, però encara no devem tenir la tecnologia. Eines, a veure, què ens diuen aquí de les herramientas? Además, puedes hacer, vale, per copiar, vale, copiar zones de producció, no? Vale, per ser més eficients, perquè aquí té dues sortides i diguem, podríem posar una altra fundició, no? Fundició, aquí. Perfecte. Agricultura bàsica completa. Vale, espera, anem a posar velocitat normal i deixem aquí. Canal, aquest canal cap aquí, clac, clac, fins aquí. Perfecte. Ah, i els gasos d'aquestos produeixen gasos? No, vale, perfecte. Molt bé. Es van fent camins conforme els cotxes van avançant. No sé si això... Canvi de direcció? No. Canvi de direcció? No, ja va bé, ja va bé. A veure si això ho selecciono, puc pujar-ho? A veure... Edificis... no, canalització, tuberia. Ara, aquesta potser la puc pujar? A veure... Amb la E l'hauria de pujar. Ah, bueno, l'hauria de trencar primer. Tuberia, control... Shift... A veure, amb el shift potser? Mm, control... Bueno, és igual. No passa res. Vale, l'agricultura bàsica. Anem a mirar... Granja bàsica. Ostres, joder, vaya peatge granja. Vale, anem a mirar... Rotarem una mica... La granjeta bàsica. Aquí mateix. I tenim sortida... Producte. Molt bé. Doncs anem a veure què tal. Ara s'està investigant construcció. Deixa'm mirar-ho. I aquí què tindrem? Suposo que els magatzems, no? O no? Dièsel, producció de formigó, tuberies... Anem a mirar. Anem a mirar si el que tenim... Carbonera, tal, res. Vivenda. Encara en tenim espai. Bé. A veure què tal. Seguim produint carbó. Potser hauríem d'afegir una altra carbonera, no? Perquè trobo que no hi ha molta eficiència, no? Mm. Vale, a veure. Transport dels gasos. Vale, però així, si ho fem així... Vale. Hauria d'anar per aquí dalt. I a partir d'aquí baixar. Ah, vale, ha d'anar com de costat, no? Vale.
Perfecte. Jo crec que està bé, no? Així pot passar per aquí sota, si cal. Vale. Ara aquesta granja. Producció mitja. Tal. Carregar camions. Fertilitat del sol. Vale. Ah, jo ho he posat on a mi m'ha semblat. Tu. Nivell d'aigua del terra. Vale. Suposo que podrem... Informació. No hi ha aigua. A veure, anem a llegir això. Cada cultiu necessita aigua per créixer. Si no, no hi ha el cultiu s'ha de créixer i començarà a fer-se malbé. Proporciona aigua durant llargs períodes de temps. L'aigua es repon mitjançant la pluja. Posteriorment, les granges poden actualitzar-se amb un sistema de reg. Vale. Quan no creixi res a la granja, l'aigua s'evapora lentament. Els cultius poden començar a créixer sol. Ei, mestre Tites, què tal? Bon dia. Què us cou per aquí? Jocs de gestió de recursos, sí, com un Factorio. Estic aquí provant. Ara deixa'm mirar una cosa, perquè aquest xat... Ara, coi! Que no sé per què se m'havia ocultat el vostre xat i no és res just per vosaltres. Doncs sí, estic aquí aprenent, no he mirat cap vídeo de res, però sí, sembla que és un joc de gestió de recursos. I aquí estem, aprenent a jugar, veient una mica de què va. A veure, si trobem magatzems... És que això m'ha de caure amb la propera investigació. A veure... Construcció... Vinga, més 3. Vinga, vinga, que ja ho tenim. I a veure què tindrem per aquí. Finalitzat. Anem a mirar. Construcció finalitzat. Començar una nova investigació? No, ja ho tinc agendat. Anem a veure què tenim de nou. Ensambladora manual. Vale, fusta, tal, tal, tal. Ens dona peces de construcció. Parts mecàniques. Vale. Doncs això, vale. Això sí que ho podem anar fent, no? Què més? Quines altres coses ens ha investigat? Carai, només l'ensambladora. A veure, deixa'm mirar, ensambladora, vale. Energia i manteniment. Muelle de comercio. Y, ostras, a mí me falta poder... Almacenamiento, aquí. Producció de formigó, un far. Per què serveix el far? Far. Més treballadors i algun botil inicial extra. Perfecte, em sembla bé. Vehicles de mineria. Això... Fàbrica de vehicles, excavadora petita. Aquesta potser la traurem. Quitar de la cola, perquè de moment ho veig una mica. Aquesta, taller bàsic, generadora de dièsel, manteniment... Mira, cancel·larem. Farem el muelle de comercio. Vale. Ah, però clar, després necessitaríem el far per... Després aquest i després el far. Perfecte. Després ja seguirem per aquí. Aquests, de moment, no m'interessen. Aquí, espera, deixa'm mirar un segonet. Era el muelle de comercio i una unitat d'almacenamiento, que això és el que m'interessa. Perfecte. Anem a seguir. És un estil de joc que m'agrada, però com que jugo a les nits i no tenen molta acció, m'acabo dormint mentre jugo. Bueno, sí. A veure, la veritat és que sí, que per jugar a la nit potser cal jugar a alguna més distret. Que això, a veure, distreu molt, però és pues, per anar fent, anant disfrutant. Aquí estan esperant... Vale, anem a fer l'ensambladora aquesta que té com diversos punts d'entrada. Vale, per aquí entra de tot. Anem a fer... La posarem per aquí. I farem unes cintes. Ah, però cintes, clar, això és producte sòlid. De moment tenim canal de fundició i canonada de gasos. No pot transportar-ho. Bueno, doncs es transportarà manualment i aquí es traurà manualment, també. I aquí receptes, doncs posarem aquesta que es podrà anar fent.
perquè aquí tenim blocs de formigó, d'això que s'està desballestant. I aquest també, parts mecàniques. I aquesta de moment no. Perfecte. Ensamblador listo. Molt bé, doncs mira, comença a descarregar, oi? Veus? Ja està. Tenim aquí un munt de ferro. Per on descarrega aquest? Vale. Bueno, descarrega per aquí, entenc. Però després si poses cintes, doncs va directe. Mira, doncs ja estem fent. Això, la prioritat. Prioritat què? Home, prioritat peces de construcció, potser, no? O què? No, això és la prioritat. Però bueno, la fusta com ha de venir d'altres bandes. I aquí estem fent carbó, que bueno, l'anem gastant a bon ritme també. I aquí ens estem quedant sense arbres. No sé si això després serà un hàndicap. I aquí que van sortint patates... No, falta aigua. Amb la pluja, clar. 44 en 1,2 mesos, perquè falta fertilitat i falta rotació de cultivos, ja clar, però si no tinc altres cultius per rotar i no hi ha aigua, hem d'esperar que plogui o investigar. Ei, què passa, llama sonriente? Maleït, diu. Maleït per què? Per què maleït? Quin problema tens? Estem aquí gaudint. A veure, quan això... Aquí potser diu la fertilitat del terra, o potser ha d'haver aquí estadístiques... No. Hi ha algun lloc on puguis mirar la fertilitat. Anem a veure a la zona de la merda. Mira, veus? Va pujant aquesta merda. Molt bé. Tenim l'abocador aquí, veus, en el camió, i ens va portant la merda. Veiem aquí una bona pila. Aviat se'ns quedarà petit. Molt bé. I aquí, això, resum de la població. Salut, bona salut, no? Contaminació a l'aire, un -1. Bueno, clar, perquè els falta una miqueta... Sin enfermedad activa, hòstia, poden tenir malalties. Bueno, una xamanella petitona, i aquí també, sí, però és necessari per al progrés. Una mica de contaminació. A veure, què anem tenint per aquí? Mira, veus, ja tenim parts mecàniques, unes quantes. No sé si podem establir un límit. No, podem activar o desactivar. I encara tenim treballadors disponibles. I això de les unitats... Unidad, cantidad máxima de unidad que se puede acumular. La cantidad de viviendas i su qualitat. I aquestes unitats és a mi el que... La és important per gestionar coses com laboratoris d'investigació, vale. Les plataformes petrolíferes o els edictes. Vale, això ho anem acumulant, perfecte. Vale, genera mensualment, molt bé. Doncs anem a donar-li una mica de velocitat, perquè si no ens dormirem aquí esperant a que acabi el muelle de comercio. Aquest és un astillero dañado. Vale. Necessitarem reparar-lo. A veure què tal. Muelle de comercio en breu. El tenim. Aquí cada vegada van sortint més coses. Mira, unitat d'emmagatzemament. Aquí. Aquí, doncs res, posarem que es vagin emmagatzemant les coses que vagin sortint d'aquí. Perfecte. I farem... Bueno, cinta no en tenim. Bueno, de moment ho deixem aquí. Quan tinguem cinta per transportar... I el muelle. Muelle de comercio. Vale. Uf, si és enorme la zona, ¿no? Alguna parte tiene que estar en el océano. Bueno, clar. Però puc posar aquí? Sembla que sí, no? A veure, el rotem. Aquí. Com ho veieu? Bueno, suposo que aquí serà més que suficient. Mira, per aquí. Aquí a la punta. Mira, aquí perfecte de luxe. Ja veus, i aquí hi ha una semicarretereta. Mira, necessitem nova zona per talar.
Ara en podem talar. És que clar, aquí també vull una miqueta de bosquet, pobres, perquè si no... Mira, anem a tallar a aquesta zona d'aquí. A talar. Endavant. Vale, doncs aquí ja estan transportant. Productes assignats. Bueno, doncs aquí podem guardar això. Quina quantitat? Doncs no sé. Clar, aquí caben 180, 54 màxim. I alguna cosa més puc posar o no? Puc afegir més o no? I si ho això és... Ostres, només podem una o què? Doncs peces de construcció. Vale. Vale, ok. Ah, mira, ara comencen a descarregar d'aquí del vaixell, que hi havia vàries, no? Peces de construcció, bastantes, clar. Doncs espera, no, farem l'altra. Vale. Bueno, és igual, deixa-ho. Ja construirem una altra. Emmagatzemament, cost. Vale, posarem aquí una altra. I aquest parts mecàniques. Perfecte. Molt bé. Doncs això també s'haurà d'anar construint amb fusta, clar. Aquests pobres... Mira, aquesta unitat un altre camió, 3 camions, perquè si no sembla que els hi vagi costant. Vale, energia i manteniment, això ja ho tenim, perfecte. 1,9 mesos sense aigua, el cultiu sobreviurà fins a 3 mesos. Bueno, de moment tenim bastants mesos de menjar. Anem a accelerar una miqueta. I aquí, parts mecàniques me'n van portant. Aquí estem a tope perquè veníem amb moltes peces del vaixell. I aquí van portant fusta. Perfecte, de 20 en 20. Ei, moltes gràcies per la nova sub Flambeu 1969. Moltes gràcies i benvingut. Espero que t'agradi el contingut. Estem jugant aquí al Captain Industry. Aprèn a jugar. Bé, per fi plou. Ja es pot anar hidratant aquest cultiu perquè estava apuradíssim. Suposo que després aquí investigarem com poder mantenir els cultius ben regats. Aquí la maquineta que els va pelant. Ja està esperant a descarregar els troncs. Perfecte. I aquí estem construint el muelle de comercio per poder anar comprant el que ens faci falta. I a veure com anem. La gent està bé. Més 10% de població. Sembla que es comencen a reproduir. I el laboratori d'investigació potser en puc fer un altre? I llavors m'anirà més ràpid. A veure què val. Sí. No, perdona. Aquí no volia anar jo. Volia la construcció. Aquí edificis, em penso que era edificis, sí. Proporciona desenvolupament. Doncs, si foto un altre, què? Anem a provar amb un altre o què? Val, unes peces d'aquestes. A veure si va més ràpid. Mira, ja ho tenim aquí. A comerciar. A veure. Aquí hi ha una ciutat. Què ens... Adoptar població. Acull 10 habitants. De moment no ens fa falta perquè tenim treballadors disponibles. Comerç. 20 de fusta per 20 d'això. A veure, a veure... Ep, ja hem investigat alguna nou. Doncs podem comerciar per obtenir cautxú. Podem comerciar per obtenir cautxú, per exemple? Perquè això ja ho podem produir. Mira, veus? Gasto unes poques unitats.
i em vindrà cautxú. Vale. Bé, simplement ho hem fet per provar una mica com va això del comerç. Vale, i acabem d'investigar energia i manteniment. Vale. Què hem aconseguit amb aquesta investigació? Anem a veure. Per un segonet. Taller bàsic. Converteix productes de manteniment que es distribueixen a totes les màquines. Vehicles tal, important. Vale, poden avariar-se. Generador de dièsel. Manteniment. I això són les receptes de l'edifici en qüestió. Generador de dièsel. Bueno, però llavors haig de tenir dièsel. Vale, doncs anem primer a veure, a construir això, generador de dièsel, res, de moment, per fer coset edificis, taller bàsic. Vale. Doncs aquí entren cosetes. Anem a fer-ho aquí amb vistes de poder fer tot el circuit. Molt bé. I aquí entenc que han de venir càrrega. S'entreguen aquí, vale, perfecte. Com és que prioritzin la descàrrega de tota la càrrega emmagatzemada aquí? No, no cal. Llavors aquí, en aquest d'això, si teníem cautxú i coure, podíem fer electrònica. Vale. Bueno. De moment, el que podríem fer és emmagatzement. Podríem aquí posar... Bueno, no ho farem de moment. No descarregarem el que tenim aquí. Vale. Vale, estem fent un far i aquest edifici que ara ens interessa... Allà estan tallant els arbres. Perfecte, això li falta electricitat, si no, no funciona. Faríem amb electrònica i parts mecàniques. Vale. Doncs llavors, per fer electrònica, malauradament, necessitarem coure i cautxú. El coure, el cautxú el tinc aquí, del comerç, i miraré a veure de comerciar, quin era, vivendes, comerç. Anem a comerciar obtenint coure. 1, 2, 3, 4. Va, anem a veure així. Això suposo que és el preu que va pujant. I dièsel. Compraríem dièsel amb carbó. Buah, carbó. Costa un colló de fer carbó, tu. Perquè ens falta fusta. Bueno, a veure si ara, poquet a poquet, anem fotent més fusta. Descarta el far, és el proper i després seguirem amb vehicles de mineria perquè ens farà falta. Afegirem a la cua perquè si no, no podem continuar. Vale, sí, ens demanen electricitat, però aquí, òbviament, no en tenim. Aquí han carregat ja electrònica i tal. Teníem electrònica. Potser aquí, no? Hi havia alguna d'electrònica. No, aquí hi ha coure, cautxú. Ah, mira, ja en tenim d'això, de fet. Coure i cautxú en tenim. Doncs llavors, coure i cautxú, aneu a produir electrònica, també. Perquè si no, anem a prioritzar l'electrònica. Prioritzarem electrònica. Vinga. Aquí es posen a descarregar. Com van les patates? Encara tenen una mica d'aigua. No sé si les patates ens farà falta una miqueta més de conreu. Fotrem una altra granja bàsica, perdona, però vull mirar si hi ha zones més o menys fèrtils. Què és això? Ah, les receptes de fabricació. Vale. Centre de missatges. Zona de descàrrega. Ah, bueno, on fotem la merda, bàsicament. Mapa del món. Vale, no. Això. I això què? Podem investigar o què? Explorar. El vaixell està massa danyat. Vale, res. L'hem de reparar primer. A veure... Què tal? Aquí estan produint electrònica. Perfecte. Doncs podem fer el generador de dièsel, perquè em penso que al vaixell tenim dièsel, oi? Sí, tenim dièsel. Doncs anem a fotre el generador.
On el fotem? Per aquí. Vinga. I així ja anirem produint peces per al manteniment. Far disponible. Això estarà difícil, no? Sí. Vale, posarem per aquí. Per exemple, el far que està aquí al costat del port, que quedarà ben maco. A veure què tal. Aquí, de moment, anem produint. Aquí emmagatzemem això i podem fer un magatzem d'electrònica. Puc donar més voltes? Doncs podria estar-me una bona estona. Producció, vale. Aire contaminat. Sortida, electricitat. Tanc de combustible, requereix... A veure si puc construir alguna cosa que se m'hagi... No. Far, taller bàsic, muelles de càrrega... Vivenda, com anem de vivenda? Encara hi ha espai. La brossa es va recollint bé. Faro listo. Anem a veure el faro. Quin... Ah, mira, corrent. Necessita corrent, clar, òbviament. I aquí què? Això comencem a produir corrent o què? A veure, això ha de ser bastant prioritari, eh? Producció, això què és? Prioritat per a la generació elèctrica. Vale, ara li arriba, ara li arriba. Vinga, 216 quilowatts i gastem 45, vale? Vale, va gastant, perfecte, i això ja comença a funcionar. Molt bé, doncs hem de aquí posarem electrònica i farem un altre magatzem per fer peces de manteniment per aquí. A veure. No, doncs manteniment en general no s'emmagatzema. Suposo que es reparteix. Va, de moment ho deixem així. A veure, manteniment, això de ser un recurs, potser que ens queda... A veure, manteniment este, què podem fer? No, de fet no el podem posar per aquí. Ningún producto seleccionado. Vale, tenim emmagatzemar peces de construcció, parts mecàniques i electrònica. Podem fer els blocs de formigó, per exemple, ferro... O fins i tot, a veure com anem aquí de ferro. Està saturat de ferro, doncs aquí s'ha d'emmagatzemar ferro. Sí o sí, ferro. Vinga, que si no això ens està aquí saturant. Molt bé. Vehicles i mineria. De moment, el far treballant, esperant 16 refugiats en menys de 2 mesos. Això ho pots parar? Sí, ho pots parar si vols. Vale. I això va al doble, no? De velocitat. A veure... 2 laboratoris d'investigació, sí, va al doble de velocitat. Doncs ja, aquí ja comencen a poder treballar més ferro. Perfecte. Vivenda. Vivenda què? Fem una altra vivenda o què? Ocupants. Jo crec que haurem de fer una altra vivenda, no? Què, com ho veieu? Aquí el poblado... Bueno, espera, perquè em demana moltes peces de construcció i potser les patates podrien també estar bé. Sí. A més, emprarem diversos treballadors. A veure, rotem aquí. Podria cabre una granja tranquil·lament. Sí. Doncs vinga, anem a fer més patates. A veure què tal... No, ja estem emmagatzemant això. Perfecte, i aquí es va buidant. Molt bé. Vale, estan molt ocupats, ho entenc. Mira, més patates, més patates. Ha pujat els habitants a saco. És bo, és bo. Vehicles i mineria. Amb això que aconseguirem? Poder fer camions, entenc.
camioneta, excavadora petita, fàbrica de vehicles, cosechadora d'àrboles, torre de control de mineria. Vale, perfecte. I després, ara deixa'm pausar, m'interessaria l'emmagatzemament, això, producció de formigó i aquest almacenamiento, silo de producto a granel. Bueno, no, a granel no sé què faríem. Dièsel bàsic. Bueno, afegirem aquí per produir dièsel. A veure, això... Ah, mira, reparar. Vale, primer el shipyard. Quina tecnologia necessitem per reparar? A veure, canonades, muelle de reparación de barcos. Permite reparar el muelle. Vale, bueno, doncs afegirem per aquí. Mira, abans del dièsel bàsic. Trobem de la cua i afegirem això. Perfecte. Retirem. Què? Estem fent més patatones o què? Perfecte, perquè s'està hidratant bé. Ara, clar, comença a caure vehicles i mineria. Perfecte. Nous refugiats, far... Vale, molts treballadors. A veure. Vale, hem de fer fàbrica de vehicles, torre de control... A veure, aquí necessitarem en breu més unitats de... Això haig de fer una altra fàbrica, perquè si no... Haig de fer una altra fàbrica... Taller no. Com era aquesta? Ensambladora, sí. Ensambladora... On no tenim això? Aquí potser? Ensambladora manual, sí. Jo crec que aquí i aquesta prioritzarem també aquesta, peces de vehicles i després aquesta. Vale. Com anem d'unitats? A veure, ferro en tenim un munt. Vale, això és estable. D'electrònica en tenim, dièsel en tenim. Jo electrònica de moment ho deixaria. Fes-me peces d'aquestes per construir. Vale, sí, de moment fes-me això, va. Perfecte. Ja estan creixent les patates, mineria i desechos, vale. Vale, espera, sí, clar, hem de fer la part de mineria. Vale, fàbrica de vehicles, això ho hem de fer. Ah, bueno, torre de control. Permite la asignación de excavadoras y camiones en las áreas de designación de mineria. A veure, això què és? Això deu ser el coure, no? Clar, és que jo crec que hem d'anar aquí, a full, a fer això. I fàbrica de vehicles... Ui, aquesta no. Aquesta aquí, cancel·lar. Cancel·lem. Torre de control cap allà, no? Vale, perfecte. Se puede... Área gestionada, tal. Editar área. Ah, bueno, no. Això, què més? ¿Qué puede ser desechado aquí? ¿Cómo desechar? Si no se puede desechar... A veure, a veure. Las asignadas mirarán automáticamente todas las zonas mineras administradas por esta torre. No olvide asignar también algunos camiones para que las excavadoras puedan descargar su cuchara. Vale. 2 camions. Vale. Llavors, ¿qué puede ser desechado aquí? Por camiones en las designaciones que se gestionan aquí. Bueno, de moment anem a veure què és el que passa. Si és que excaven i ho deixen aquí... Ei, Bernat, què tal? Com va? Com va la construcció del medi ambient? Que no et vegi la Colau, home.
no estaria gaire d'acord, perquè estem contaminant ja la població. Una miqueta només d'entrada, però bueno. Benvingut, Bernat, moltes gràcies per passar-te. Vale, necessitem aquí començar a produir cosetes, perquè parts de camió en tenim moltes. Anem a pujar les peces de construcció prioritari. Aquí la merda es comença a acumular. Perfecte. Anem a ampliar la zona. Vale. Que vagi fent muntanyeta. Molt bé. A veure què tal. Això no sé si li queda gaire. Uf, li queda un munt per anar xupant d'aquí. Xatarra i hierro. És el que aquí es va gastant ara mateix. I el manteniment aquest, on coi el puc emmagatzemar? Entenc que els camions, manteniment, va de puta mare, té moltes unitats de manteniment, però aquí, clar, no puc assignar peces de manteniment. Bueno, very busy. Haig de fer construir fàbrica de vehicles per anar ja sobre la marxa. Vinga. Això s'ha de fer. Vale, aquí què passa? Que aquests es queden aquí pillats, bueno, que estan assignats, doncs els vaig a treure, perquè ara mateix, si no tinc vehicles que minin aquesta zona, doncs és una mica absurd, no? Però això està clar que està mirant cap allà, cap a davant. Perfecte. El joc té pausa, no? Perquè si has de donar totes les ordres en temps real, tens un problema. Sí, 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 jo, a més, com és la primera vegada que jugo, vaig parant, perquè si no, clar, tot el quadre aquest d'investigació, que és, de moment, mira, mira, mira quin quadre, no l'havia mirat fins a... Estàs boig, tio. Buah, acabo de començar aquí i ja em sembla que porto un munt de coses. Vale, m'han arribat més treballadors. Per això, sort que ens hem posat a produir més patates, perquè... Vale, ara estem fent això. A veure, hem de fer una excavadora petita. Un parell d'excavadores. Jo faria una més de taladora d'arbres i això, camions, hem de fer, diria, almenys 4 més. Vale, perfecte, ja estem en vies d'augmentar la flota. El mercat de menjar no sé si l'haig de canviar, només tenen patates aquests pobres desgraciats. A veure si pogués comerciar aquí amb la villa aquesta. Això i em dona patates, dièsel i em dona carbó. Això em dona ferro, de moment no necessito res. Donar. ¿Donar què? Sí, augmentar la nostra reputació. No, no, no. Res de donar, que som pobres. Això haig de reparar l'astillero, que és amb una tecnologia... Va, tecnologia d'hormigón, que això també va pujant. Vale. Aquí tenim papes a full. De papes en de mames. Tenim moltes patates. I aquí què li passa? Sin receta? Com que sin receta? Ah, amigo, clar, perquè has acabat de fer això. Vale, doncs podem fer una altra cosa o què? Taller bàsic, clar. Per això haig de poder fer alguna coseta més. Manteniment està full, doncs puc parar pausat, no? I no gastes? No gastes, sí, clar. Per això podem treure la recepta. No, necessitaré receptes.
Bueno, doncs de moment et tinc en pausa perquè tens aquí un munt d'unitats de manteniment i aquí també estan saturadíssims. Ah, no, vale, va entrant, va entrant. Ferro en tinc 180, sí, una mica saturats sí que van aquí. Però bueno, a poc a poc, a poc a poc. I aquí estem fent unitats de construcció. Vale. Nous refugiats. Bueno, que no arribin tants perquè... A veure, aquí n'ha sortit una ja? Bé, acaba de sortir. Perfecte. Doncs, a veure, vehicle assignat. Assignadíssim. I assigno un camió, almenys. Vale, zones de mineria. Això hem d'extreure. Extreure tot això. Què? Sí, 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 sí. Anem a excavar. A veure què tal. Ara sí ja acciona una miqueta. A veure, quines coses més hem... Vale. Doncs acabem d'investigar la producció de formigó. Què tenim? Font rotatori. Espera, deixa'm un momentet, que si no... I aquí vosaltres, no sé, potser el millor lloc per posar la càmera, ara que m'hi fixo, seria aquesta banda. Ai, perdoneu. Aquí no... Potser aquí estem. Està millor la càmera. Ara que m'he donat compte que si no us perdeu algunes coses. Vale. Llavors, font rotatori, hormigonera, recolector de agua de lluvia, perfecte. Trituradora. Molt bé. Doncs anem, sobretot, ja a començar a recollir aigua de pluja. Vale. Bueno. Bé, ens posarem aquí a recollir. Rotarem. Que la sortida sigui per allà. I per què no fotré dos? Vull tenir aigua de sobre. Vale, perfecte. I anem a veure els altres edificis. Hormigonera. Vale, necessitem pluja, tal, per fer grava, aigua, vale. Trituradora, tritura pedra i fa escòria triturada o grava. I font rotatori ens fa caliza, més carbon, igual a cemento, més escape. Vale, la caliza deu ser tot aquest bloc, entenc. Entenc, com és de color blanc. Ah, nova investigació. Cert. Ah, el moll de reparació. Vale, perfecte. I després què farem? Després... rampes, rampes. M'interessa rampes, jo crec. Rampa per vehicles. Per a vehicles, per passar per sobre llocs. Bueno. Cautxo sintètic. Vale. A l'emmagatzement, a granel... Va, farem aquest després. Afegirem a cua i aquest també l'afegirem a cua. Molt bé. Ep, Sinovar, Sinovar. A veure, a veure, a veure, a veure. Que aquí estem acceptant a massa penya, vale? Amb el faro aquest dels nassos. Tenim massa gent que vol venir a la nostra portentosa civilització. A veure, anem a fer, perquè si no els pobres nadons que neixin ara de nou, doncs clar, no tindran per on circular, no? Vale, això ara anem a posar-ho, perquè si no... I aquí a full això, amb els edificis, perfecte. Vale. Aquí, què? Aquesta va treballant. Sí, és possible. Sí, mineral de ferro. Aquí què tenim? Vale. No té on deixar-ho. Perfecte. Doncs anem a fer emmagatzement. Anem a fer aquí. I aquí podrem posar mineral. No. Espera, doncs cancela-ho. Zona de descàrrega. Clar, però què descarrego aquí?
A veure. Anem un moment a parar perquè és que aquí fàbrica de vehicles, muelle, zona minera, vale. A veure si això, un segonet, perquè això, epa, no, això no, fora, fora. A veure, què pot ser desechado? Aquí, compostaje, arena, mineral de hierro. Desechado aquí. A veure. Deixa'm editar l'àrea. Vale, no. Editar àrea. Así, vale. ¿Qué se puede volcar aquí? Mineral de hierro. ¿Qué se puede desechar? No ho tinc del tot clar, eh? No, desperdicio aquí no me tires desperdicios. Coi, i on es queda el mineral de ferro? Aquí tinc els meus dubtes, eh? D'aquí... Descargar-s'ho cotxares, ja, però el camió on coi deixa les coses, pobre? Transportes... Aquí... Ah, igual a granel. Clar, és que aquests magatzems no poden tenir allò. Bueno, a veure, anem a... Podem produir ja... No. A veure... Investigació que estàvem mirant... Vale, és el que anava... Però a veure, què pot emmagatzemar el silo? A granel. Va, anem a donar... Vale, aquí podem assignar un altre. Vale. Treballant. Vale, ja estem fent... aquesta, la recol·lectora d'arbres. Taladora, nous refugiats. Parem ja de tenir tanta gent. Vale, necessitem més materials. I aquí què necessita? Poder buidar, potser, no? Vale. No se puede almacenar todo papas tras la cosecha. I aquí podem fer guardar papes? No ho crec. Deixa'm tenir, a veure, un magatzem així aquí pròxim per si cal gestionar alguna cosa. Hierro, tal, parts de... No, aquestes coses... Va, puc posar blocs de formigó. I així, doncs mira, que el buidin per allà també. I això està en pausa perquè tinc molta part de manteniment. Vale, estem produint aquí unitats de saco. I aquí ens faltaran més cosetes. Ah, no, mira, parts de vehicle encara en tenim. Construint la nova ciutat. I aquests recol·lectors què? Aigua. Anem recollint aigua, eh? Sí, ja podem fer cotxes perquè... A veure, més unitat de tala. Zones de tala. Hem d'ampliar una miqueta. Vale. I això també ja va poquet a poquet baixant. Aigua, no hi ha aigua. I puc portar aigua d'aquí? Entenc que sí, no? Que deu poder... Vale. Estem produint camionetes. Estem en estable. Número de camions estable. Aquí carbó anem fent. Vinga.
Que això d'aquí, què? 60, vale, ara sí que tenim més opcions. Molt bé. Más poblado. Mira, aquí recollint aigua full. Clar. I aquí podríem, amb canonades, enviar un dipòsit. Clar, aquí. Deixa'm mirar perquè podem tuberia amb aigua. Veus? Clar, això podem enviar un dipòsit. Però hem de tenir... Clar, cap aquí. Aquí. Així. Vale. Em deixa acabar-ho. Haig d'acabar alguna banda. Vale. Vinga, va. No, de vehicles, de moment, en traurem de la cua perquè no ens calen més. Aquí tenim aquestes excavadores. Aquí podem canviar recepta o què? Fundició. No. Aquí... Clar, aquí mineral de ferro més carbó, hierro fundido, escòria i, bueno, de moment, fins que tinguem aquí xatarra de hierro, allò quedarà en stand-by. Aquí no tiene camión asignado. Home, doncs, coi, un camionet estaria bé que tinguessis, i un parell també. Aquestes de 3. Oh, potser 3 no són necessaris, no? Un parell, un parell. Un parell assignats, sí que està bé. Vinga, va, que vull reparar el muelle aquest dels nassos. Com anem d'això? El manteniment dels vehicles ho tenim a tope, no? Sí. Vale. Mejora. Duplica el rendimiento mientras consume unidad. També ignora els requisits d'electricitat. Ah, mira. I aquí què? Això no puc fer, no? No. Els contenidors no tindrien que estar més a prop de l'aigua? Els contenidors no tindrien que estar més a prop de l'aigua. Això són recol·lectors de pluja. Llavors, aquí recullo pluja i els he fet de moment això, aquí. Els contenidors, no sé si et refereixes a les vivendes. Això són vivendes, encara que siguin contenidors. Vale, són vivendes prefabricades. No sé si és això al que et refereixes. Ara vull reparar això, perquè aquí tenim un mapa. A veure, no, perdona, aquí. On era? Comerç, gestió de residus. Aquí. Bueno, no, això són comerç. Contractes, no. Hi havia aquí una part, aquí, el mapa del món, que em permet investigar com diverses zones. Llavors vull reparar allò, que és el que estem investigant ara. Nous refugiats, fora, fora. Fora avisos. I aquí repararem ara en quan sigui possible. No puc recollir les papes. Això toca els ous, Muelle, vale. Reparar. Pues a reparar. Anem a reparar això perquè no pot ser. I aquí, tot això... Tenemos poner volcados por camiones en las designaciones que se gestionan aquí.
Clar, volquen els camions coses aquí. A veure, anem a provar si això és barat. Deixa'm mirar. Zona minera, no. Mm, mm. El que passa és que és una descàrrega. Edificis... Torre de control. Pescadores y camiones en las áreas de designación minera. Solo se pueden explotar áreas de designación minera dentro de la influència de la torre. Vale, i aquestes dues que van escarbant això. És que clar. Va, no ho sé exactament com va el tema. Vale, ara hem aconseguit reparar, o estem reparant això. L'astillero està a rebosar de càrrega, vale. Això s'està reparant, no? Preparando mejora, bueno. Vale. Vinga, que hem d'anar a full d'això. Això és el que hem d'anar construint a saco. Mejora, duplica el rendimiento. Ja, però la qüestió és tenir... Què ho fem o què? Va, anem a millorar a full. Vinga. Farem tantes unitats que no donarà temps. És que aquí falta fusta, saps? A saco. No hay suficiente combustible para echar al vehículo. ¿Qué vehículo? ¿Qué vehículo? Vale, mejorando. Pam, pam, pam. Vale. Vale, hem aconseguit reparar això. Perfecte. Vale. Uy, a ver, diseñador de barcos, motor del barco, camiones, frente, tal, puente de mando. Ostres, podem millorar, dissenyar el barco. Bueno, de moment, res. Jo vull reparar aquest vaixell. Reparar amb ferro? Doncs reparem, perquè ferro en tinc a dojo. Vinga, porteu ferro d'aquí, que en tenim un colló. Vale, i ara que estem... Vale, emmagatzement. A veure, deixa'm mirar. Tenim aquesta i després refinament de coure. Vale. Perfecte. Planta metal·lúrgia. Podrem agafar coure. La fundició... Cobre impuro. Vale. Aquest vaixell es repararà. I aquí... Combustible para el barco. Bueno, clar, mantener... Perfecte. Reparació automàtica, em sembla perfecte. Vale. Exploración del mundo, tutorial. Bueno, autonomia de combustible, enemigos i pirates... Bueno, ara, la veritat... Entenc que no és tan complicat. Anem a... No he volgut llegir gaire. Anem a investigar què hi ha per aquí. No hi ha suficiente tripulación. Ah, amigo, a veure, anem a mirar aquest vaixell. Cargar tripulantes, 15 tripulants. D'acord? Guai. Ja tinc tripulantes. Tripulación. El barco fue completamente reparado. Vale. Perfecte, doncs anem aquí. Explorem. Vale. Mira, veus? Ja marxa el vaixell a explorar nous horitzons. Aquí estem fent a saco material de construcció. Vale, aquí
s'emmagatzema. Aquí en tenim bastant, tenim uns 52. Perfecte. Llavors, a veure, edificis. Hem de fer això mateix. Trituradora, escòria i roca grava. Hem de fer una trituradora. Ara la farem per aquí dalt, va. Vale, entra trituradora, forn rotatori, carbó, caliza, cemento. Vale. Forn rotatori també. Per aquí el farem. Havíem de fer més coses. Trituradora, tal. I la hormigonera. Vale. Bueno, i aquí una hormigonera. De moment anem construint. Ens faran falta. Molt bé. No sé si aquí em surt el vaixell. Ah, mira, està arribant a la zona per explorar. Aquí estem produint a full. No ens falten materials. Peces de construcció. Perfecte. Potser algun vehicle més, algun camionet més faríem, no? Un parell de camions. Com anem de peces de vehicle? Vale. Manteniment anem bé. Vale. I peces de vehicles, això hauríem d'anar fent. Bueno, de moment. Mira, anem a construir una altra unitat de... com es diu? Ah. Serveis. Buque de carga, a veure, espera. Ara miro un segonet. Carbonera. Ximenea, canal... ensambladora. Aquí una altra d'aquestes. A veure, i tu què produiràs? Tu produiràs parts de vehicle ara mateix i electrònica. De moment, aquestes dues coses. Vale. Aquí, ¿qué digo? Buque de carga. Un buque de carga permite automatizar entregas de productos de las minerías del mundo y de las plataformas petrolíferas. El buque tiene que ser descubierto en el mapa del mundo y ha de ser reparado, por lo que no puede ser construido directamente. Vale, o sigui que han trobat un buque de carga. Muy de carga. Coi, ara just un vehicle de càrrega han trobat. Vale. No és per carregar a full. Vale. Y ubicación explorada, vale. Nuestro barco ha descubierto un buque de carga dañado. Amb això, nuevo descubrimiento, tecnología, buque de carga. ¡Hurra! Vale, llavors aquí podríem comenzar reparaciones. Vale. Pues comenzamos reparaciones y la entrega, ¿cómo es farà? Esperando la entrega de materiales. És el vaixell meu que ho ha d'entregar o com va això? A veure si és que estan carregant aquí coses o no. Empieza a cargar el barco. Sí, vale. Materiales requeridos. Vale, sí. No portant. Aquí ferro estem fent a saco. O sigui, ferro teníem aquí guardat bastant. Fundició no para. La fundició està a tope. I aquí aigua en tenim. El que passa és que, clar, no l'estem utilitzant. Llavors, això deu ser perquè haig d'investigar una cisterna, no? D'aigua, tu.
Va, cintres transportadores, això també ho hauré d'investigar. Gasolinera. Vale. Proper, aquest. Quasi abans que el refinament de coure. Aquí. Afegim a la cua i després aquest. Vale, perfecte. I amb aquest, ir a casa. Perquè segur que haig de carregar amb el material. Claríssimament. Claríssimament. Vinga. Vinga, un camionet més. Vale, a veure, això que hem construït per aquí. A veure. Vale, això necessita potència. Anem a pausar un momentet. Roca, tenim escòria, no ho sé. Si tenim escòria, tenim roca o què tenim? Aquí caliza i carbon i aquí el ciment i tal. De moment ho pausem perquè si no tenim grava, cemento... Vale. Llavors, a veure, jo aquí crec que tota aquesta part d'aquí deu ser caliza, llavors hauríem de construir una torre d'aquestes i això començar a minar com uns desgraciats. Així, tal qual. Vale, anem a desassignar d'aquí una d'aquestes, fora una, i ja està. I aquí anem a assignar una i una. Vale, perfecte. I... Vale, i aquí hem d'assignar zona minera. Jo crec que de moment amb això anirem fent a full, vale? Aquí hi ha una entrada per dièsel, vale. Cargando materiales requeridos. Vale. Està a rebosar de carga, ja ho sé. Anem a fer una altra unitat d'almacenamiento i posarem coure per aquí. Jo crec que aquí aquesta hauria de tenir coure. Coure, vale. Que ho carreguin a saco. Vale, aquí càrrega, carga. Vale. Això hauria de... Descargar... No, vull descarregar això. No se puede descargar, el astillero está lleno. Clar, vale. Bueno, anem a veure si comencen a descarregar coses. Almacenamiento, vale, espera. Anem a fer el silo aquest. A veure què pot... Ah, mira. Bé. Aquí és el que jo volia. Vale. Vale, aquí. Què vull? Aquí, mineral de hierro. Vale, perfecte. Aquí, què vull? Roca. I aquí, què vull? Espera, posar escòria, grava, carbón, caliza. Dame un caliza, vale. Perfecte. Patates això no pot tenir, no? Ah, sí, mira, patates. Cony, doncs patates. A full aquí, a fullazo. Patates. Patatones. I aquest que tindrà? Patates. A saco. Què més pot tenir? Aigua no, no? Vale, seria ja massa demanar.
L'astillero està lleno ja, però està lleno... Vale, necessitem descarregar coses. Aquí, vale, està el coure ple. Roca... Vale, i aquí què? Aquesta que té? Caliza, vale, perfecte, i va carregant, i va agafant i fotent, perfecte. I aquí en seguida també podrem. Aquí què necessita això per construir-se? Vale, més unitats d'aquestes. Vale, jo crec que ara anem bastant bé. Anem bastant bé. Vale. Vale. Vale, aquí aviat necessitarem lo del dièsel, eh? Vale, s'està fent. Perfecte. Ostres, hauríem de poder investigar alguna per fer arbres, eh? Rotación de cultivos. Abono natural. Granjas de regadío. Bomba de agua subterránea. Ah, hòstia, mira. Instal·lació de agua. Tot això també hauríem de a poc anar-ho fent. Ah, espera, coi. Puc fotre aigua aquí o què? Potser sí, no? Canonada? Què? O és sortida? No. Sortida, sortida. Aquí les papes no arriben. Vale. El que sí que aquí tenim un colló de papes. Bé, patates, patates. Mira quantes patates. Aquest on va? ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? Ah, igual han anat a carregar combustible o què? Vale, bueno, ara anem bastant bé, no? Grava, roca, caliza, vale. Caliza més carbon, vale. Això no pot fer-ho perquè li falta el tub d'escape. Vale, doncs anem a fer una ximeneia per aquí. I fotrem la canonada pertinent per aquí. A veure. Això, sí, aquesta. Pugem. Pugem. Anem cap allà. Perfecte. I aquí tindríem el ciment en qüestió, que haurem de fer un magatzem aquí. Farem una entradeta aquí. Vale. Aquí emmagatzarem el ciment. I després ja el farem sortir per l'altra banda. Veus? Però ja està. Carbó. Dièsel bàsic. A veure, aquí potser podem agafar i fer un parell més. Aquestes assignar-los algun més. Aquesta en té 2, ara en tindrà 3. Aquesta en té 2, ara en tindrà 3. Salut i contaminació. Clar, sí. Aigua. Comença a disminuir. Vale. Efectes positius. Efectes negatius. Contaminació d'aire o aigua. Vale. Missing input. Vale, però aquí puc... Aquí és desperdici, vull dir, no puc fer una unitat per tractar... Bueno, de moment, contaminació de l'aire només.
Roca i escòria. I aquesta on va? ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? A agafar combustible, potser, no? Potser sí. Bueno, van agafant per aquí, van posant caliza aquí. Vale, ok. Dièsel bàsic. Vale, espera, anem a parar. Tanc. Bé, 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 el tanc. Aigua, aigua. Aquí hem d'emmagatzemar aigua. Perfecte. I canalitzem amb la canonada pertinent. Per aquí entra. Uepa, no. Que fem l'unim o que cadascú vagi amb la seva. A veure. Ja està, no? Ja està, jo em penso. I aigua, per aquí necessita? No, per aquí no. Necessitarà allà aigua. Vale, doncs llavors canonada. Fins aquí normal. Aquí la pujarem. Pujarem un parell de... I ara la podem baixar ja, no? Què? O bueno, no. Podem seguir cap per aquí amunt. Podem alçar una mica més o què? Ja anem baixant. Perfecte. Vale. Canonada alçada. Molt bé. Seguim. Perfecte. Aquí. Els gasos van sortint. Anem fent carbonet. Vinga. I hauríem de fer... Aquí hem de fer... Sí, això haurem de fer... Ostres, hem de construir dièsel, Perdona. Destil·lador bàsic. Petroli, necessito. Carbó. Aigües residuals i... Pou petrolífer. Proporciona bomber de petroli des del terra. Ah, mira, aquí n'hi ha. Aquí sembla que n'hi ha. Un pou petrolífer. Per allà també n'hi ha. Val. No hi ha jaciments. Val. Tuberia permeteix a l'oceà. Alguns líquids contaminen l'aigua, per la que poden afectar la salut i la felicitat dels seus habitants. Clar. A veure, hem de tenir per emmagatzemar això mateix d'aquí. Canonada en qüestió. Vale, d'aquí cap aquí. Perfecte. I després destil·lador. Clar, això, a veure, entre això, entre carbó.
A veure. Canonada d'aquí cap aquí. Perfecte. I hem de tenir una ximeneia per aquí. Aquí. La fotrem aquí mateix, jo trobo. La puc fotre aquí? Ah, mira, directe. Així no gasto res. I emmagatzemament d'aquí, les aigües residuals i el dièsel, jo ho faria. Aigües residuals i dièsel. Vale. Com ho faríem? Aquí. Canonades. Aquí. Aigües residuals. Bueno, aquesta la posem. Vale. I després canonada per portar la merda cap aquí. Perfecte. Doncs anirem fent. El que passa és que trobo que el carbó, tio... Hem de tenir un munt de carbó, eh? A veure, això... Hem aconseguit una excavadora nova? No. Una excavadora nova i 2 camions. Ah, el vaixell aquest què? Podem descarregar ja o...? Vale. Doncs hem d'anar a... aquí. Descarregar, càrrega. Vale, ja estan cap allà per reparar-lo. Perfecte. Estic construint a saco tota la canonada. Mira, perfecte. Anem a fer més zona de mineria. Vale, molt bé. Més treballadors, de moment no cal. Vale, aquí fusta en tenen, perfecte. Molt bé. Vale, aigua està emmagatzemant això full, guai. I aigua, en principi, n'estauria portant. Grava, escòria triturada. En qualsevol cas, això està produint també. Vale. Aquí hi haurà un punt que el ciment... Cemento. Faltaria la grava, en roca. Vale, això deu ser roca. Doncs haig de fer un edifici miner. A veure. Aquí. No, on estava això? Edificis. Torre de control. Vale. Zona minera. Vale, perfecte. I aquí una... Ja està. Ep, no hi ha investigació. Acabem de investigar el refinament de coure. I hem d'investigar alguna altra cosa. A veure, rampa, cautxo sintètic, millorem construcció, cintes transportadores... Fem cautxo sintètic i després fem aquesta.
Vale. Nous productes. Vinga, anem a veure què podem construir nou. Vale. Vale, aquí pot fer aquesta planta, ara ja pot fer coure fos. No, aquests no fan coure fos. Cobre fundido, cobre impuro. Però aquí de moment no estem fent coure. Carbó, hierro. No, no. Aquí coure. Desecho de cobre. No, no. Mineral de hierro. Aquí només tenim mineral de hierro, tu. Quan s'acabi aquesta, podríem fer aquesta. Però el coure hem de veure on el traiem, que deu ser aquesta part d'aquí. Aquí és ferro, roca, caliza. Vale. Carbó. Hòstia, això és carbó. No fotem, tio. Doncs nanos. Hem de fotre aquí un altre, Mira, doncs... Aquí haurem de fotre un magatzem de carbó. Carbó, aquí mateix, tu. Carbó. Anem a fotre carbó. Que ens el deixin per aquí. I aquesta banda d'aquí. Torre de control. Anem a fotre la zona minera. D'entrada, tot això. Va, i aquí hem de fer un altre vehicle i un parell més de furgons d'aquestes. Vale, a veure, com anem aquí de temes? Aquí, peces de construcció. Vale, estem fent aquí. Aquí ja estem extraient, bueno, coi, petroli, no? Aquí, aigües residuals i aquí, dièsel. Vale, aquí començarà ja a enviar petroli. Perfecte. Vale, això ho està enviant cap aquí, a priori. Pausat. Va, perquè s'està construint, vale. I aquí es va emmagatzemant. Vale, va pujant, perfecte, res. No vull dir res. Anem a veure... Ep, aquí ja... Què està baixant? Contaminació de l'aire? No. Ah, bueno, no, salut, vale. Vale, què? Uep, aquí el mapa del món, a veure, què està passant aquí? Ordres del barc, el buque de reparar, vale. Què està passant aquí? Vale. Explorarem aquí. Ah, no. Explorar. No, coi, perdona. És que me'ls manejo, Vale, enrere. I el buque de carga, què? Aquest buque de carga. Muelles. En teoria... Això està pausat. Necessitem gravar. I aquí què estan fotent? Carbó. Vale. I aquí estem també construint això. Vale. Dièsel mal emplenat, el cabron. Vale. Està a rebosar de carga. Bueno.
Mhm. Producció de dièsel. Bueno, ja m'imagino com és. Aquí estem carregant, perfecte. Aquí està produint dièsel i produint aigües residuals. Carbó, li falta el carbó. Vale, aquí el carbó podria arribar d'aquí dalt, però necessitem les cintes, amb la qual fins que això no es construeixi, vale, ara s'hi acaba de construir. I aquest què? Hòstia, que ha quedat atrapat. Camioneta no puede llegar al destino. ¿Cómo que no? Desatascar? Pues desatasca. Vinga, apareix una altra banda. Pot ser que ens quedem sense camió. Vale, manteniment de moment anem bé. Vale. Patates, què tal? Buah, està a patar de patates. Doncs anem a construir una altra patata. Un altre silo de patates, tu. Més patates. Ep! ¿Qué pasa aquí? Derrotado. Bueno, nuestro barco es que... Bueno, hi ha hagut un atac, no? Uns pirates. Bueno, ha tornat. Vale. Ja està tornant cap a casa. Ship on way. Vale. Bueno, anem aquí al cautxú sintètic. I jo crec que per avui em penso que ho deixarem aquí. Hem fet ara bastanta... una infraestructura bastant maca. Hem ocupat bastant la illa. Aquí sembla que ja podem assignar això. Deixa'm mirar. Què deu haver per aquí? Un segon. A veure, 10... Ai, no, perdona, m'havia equivocat. Ah, i això va pujant. Conforme té emmagatzemat, va pujant. Perquè així ho veus gràficament des de fora. Perfecte. Doncs molt bé, tu. A veure... I aquí el carbó igual. Aquí la cullera. Pam. Aquí podem assignar un altre camió. Perfecte, perquè el carbó és molt necessari. I aquí posarem més camions, tu. Perquè és que si no, al final estem treballant i no. I aquí igual necessitem on poder deixar el ferro. Que és que anem amb el ferro a saco. Vale, això de moment jo crec que ho deixaré pausat, aquest. I aquí traurem aquesta i l'assignarem a un altre lloc que serà aquí. I amb 3 camions. I aquí què es produirà? Doncs anem a fer un silo per anar-ho deixant aquí. Que no tinguin que córrer gaire, perquè aquí, mira, amb un camió, de fet, amb un camió, farem un camió només. Veus què porta aquí? Terra? Però això és terra? No. Aquí deu haver-hi alguna més. Terra. Pues res, fotem aquí terra, si vols. I aquí jo crec que deu ser coure, això. I aquests on descarreguen la terra. Aquí? No, home, no. No, jo crec que la terra, per fotre-la aquí... Bueno. Zona de desecho, zona de descarga. Clar, i que descarreguen aquí, el que no... Ah, aquí. Desechado. Esto no. Tierra no.
Tierra no. No, no se desecha nada. Mineral de cobre i tierra. Clar, aquí també. Això. Clar, aquí. Això no hauria de poder-se desechar. Aquí així van posant terra. Aquesta té mineral de coure. A veure. Deixa'm un segonet, que vull comprovar això abans de marxar. I aquí potser també estaria bé tenir un tanque de dièsel, saps? Perquè si les dièsel no hauran d'anar tan lluny. A veure, un segon, que veiem aquestes excavadores descarreguen i ens deixaran el mineral de coure aquí al costat. Patatam. I descarrega, perfecte. La terra aquí i el mineral de coure aquí, perfecte. Doncs bé, ho deixarem aquí, guardarem partida i m'acomiado ja del stream. Segurament aquesta nit tornarem a jugar.